Som en Climent Sabater, jubilat inquiet i soci del Cercle Artístic. I divendres presentaré la xerrada del dia que donarà el meu amic Javier González amb el títol Rediseñar el envejecimiento. Ell és expert en tornar gran de forma satisfactòria. Ja ho sabeu, si voleu venir divendres a vespre a sentir aquesta xerrada, potser aprendreu que a tornar grans satisfactòriament també s'aprèn. Fortuny, moda home, patrocina aquest programa.